Age of War és un joc fet per Rainer Knizia, un autor molt prolífic que potser podeu conèixer de jocs com Exploradores, Celtis, Tigres en Eufrates o aquell joc antic de castellers. I és un joc de l'any 2014 de 2 a 6 jugadors. Es diu Age of War, com podeu veure. A la tapa sobre un samurai amb mala llet i posa un juego de conquista en el Japón feudal para 2 y 6 jugadores. Sona molt èpic. Fins que obrim la caixa i veiem que només són unes quantes cartes i uns quants daus. Però, atenció, això no vol dir que el joc sigui dolent, al contrari, és un joc prou divertit. Ara veurem com es juga. Aquí tenim muntada la partida d'Age of War. Bàsicament es tracta d'anar conquistant castells i per fer-ho farem servir aquests daus especials. Es posen tots els castells damunt de la taula. Ja veieu que estan distribuïts per colors. Hi ha liles, grisos, vermells. Bàsicament això indica que pertanyen a un clan. I si aconseguim tots els castells del mateix clan aconseguirem un bonus de puntuació. Menys aquests del de Kumamoto que van solitari. Què tenim en el castell? Molt senzill. A part del nom del castell, tenim la puntuació que proporciona el castell i el que necessitem per conquerir aquest castell. Els símbols que hem de treure amb el dau per conquerir el castell i aquest símbol especial que després ho explicaré. Bàsicament els daus tenen uns símbols que indiquen, les espases indiquen infanteria, n'hi ha de 1, de 2 i de 3, els arcs arquers, els cavalls cavalleria i aquesta cara lletja, un daimyo, que és també un requisit per atacar i també és el símbol especial. Molt bé, doncs el primer jugador l'única cosa que ha de fer és llançar els daus, sí, a l'estil King of Tokyo, els tira i veient el resultat escull quin castell voldrà atacar. Per tant, en aquest sentit, el joc ens deixa aquesta opció de primer tirar i després escollir, per tant, escollir l'opció que més ens agradi. Una vegada comencem a conquerir un castell, per això ja haurem de seguir amb aquell castell durant el resta del torn. Molt bé, he tret 3 arcs, 1, 2, 3, 4 espases i cavalleria. Per exemple, intentaré conquerir el castell d'Edo, que té arcs i que té cavalleria. Només puc conquerir, diguéssim, això s'anomenen faccions, només puc conquerir, diguéssim, una facció, una línia, diguéssim, de faccions cada torn. Per tant, jo podria, per exemple, agafar un dau d'arc i un dau de cavalleria per ocupar aquestes faccions. Així. I ara hauria de tirar una altra vegada els altres daus. Torno a tirar els daus. Molt bé. Bueno, puc agafar una altra vegada un arc i una cavalleria i posar-los aquí. Ara ja només em queda per conquerir aquest castell que aconsegueixi treure 3 espases. Em queden 3 daus, només. A veure què surt. Bueno, he tret 3 espases, perfecte. Col·loco 3 espases i aquest castell passaria a ser meu. Què hagués passat si jo no hagués tret, per exemple, espases en aquesta tirada? Podria tornar a tirar, però perdria un dau. Cada vegada que fas una tirada i no pots col·locar els daus en el castell, descartes un dau i tornes a tirar. Si jo ara tornés a tirar, renoi, quina potra, sóc un crac amb els daus. Si jo tornés a tirar i no em sortís cap espasa o 3 espases, descartaria un altre dau fins a quedar-me en un i així. Si al final resultés que no em sortís les espases que necessito per conquerir aquest castell, ja veieu que aquí he tingut una superpotra, aleshores aquest castell es quedaria sense conquistar. Hauria fallat el meu intent. Trauria tots els daus, hauria perdut el torn, no hauria servit per res i jugaria el següent jugador. En aquest cas, per això ja heu vist que he tret els daus adequats i aquest castell me l'emporto jo, me'l quedo. Aquest castell passa a ser meu, però me'l poden conquistar uns altres jugadors. Els altres jugadors poden intentar conquerir-me el meu castell fent servir la mateixa combinació de símbols, més a sobre una cara de daimyo. Per tant, és una mica conquerir un castell d'un altre jugador és una mica més difícil que conquerir els castells neutrals, però també es pot fer. Naturalment, és una manera de perjudicar un altre jugador i beneficiar-te a tu. El joc segueix així, van tirant tots els jugadors els seus daus fins que s'han acabat tots els castells de damunt de la taula. Aleshores es mira la puntuació. Cada jugador compta la puntuació dels castells que tens. Si tu tens un clan complet, com per exemple aquests dos, aleshores
no comptaries els castells individualment, sinó que comptaries la puntuació total del clan que està aquí darrere, que òbviament és una mica superior a la dels castells individualment. D'acord? És un petit bonus. El joc poden jugar fins a 6 jugadors, però no hi ha tants castells, per tant, a 6 jugadors, diguéssim, no és tan interessant, perquè, clar, els jugadors al final acaben conquerint pocs castells, fins i tot pot haver alguna persona que no en tingui cap. Jo crec que a 3, 4 jugadors, com a molt 5, el joc és més interessant. És un joc molt ràpid, jo crec que les partides en 20 minuts normalment pot estar acabada. Ja veieu que és molt senzill, tot i que amb el llibre d'instruccions de la mà és complicat. Edge, que és l'editorial, no és la millor, diguéssim, redactant o traduint al castellà els llibres de regles, i la veritat és que llegint el llibre de regles hi ha moltes coses que no queden clares, però ja veieu que el joc és super senzill. Però jo, per si de cas, vaig mirar un videotutorial a internet per tenir clar algunes cosetes, perquè el llibre no estava tot ben explicat. Però bueno, ja veieu, és un joc molt senzill. Naturalment, el tema de conquerir castells japonesos podria haver estat el tema que ens donés la gana. Cada carta podria ser un plat de menjar i això que fossin els ingredients que has de treure amb els daus, vull dir. Això no té cap sentit, però és un joc ràpid, és un joc recomanable perquè però és un joc, diguéssim, barat, amb el preu de venda recomanat són només 13 euros, petit, per tant és molt portàtil, te'l pots portar a tot enlloc, a qualsevol lloc, és entretingut i tirar daus sempre és divertit, per tant, un joc recomanable.